Els veïns de Benillup viuen amb l'ai al cor perquè el barranc de Caraita es troba ja a 8 passos. Tenen por que passi el mateix que ha ocorregut a Ischia, Itàlia, amb les pluges torrencials. El que ens ha influït a tornar a alarmar-se i a veure quines solucions es podem agarrar. La solució més sensata seria fer una sèrie d'abancalament en marges de pedra per a consolidar la llera del barranc i que quan hi hagi pluges no avance. Per davant és el carrer Nou, per darrere una amenaça. Quan plou amb força, el barranc s'acosta. Quan van plantar estos arbres es podia passar per darrere. Darrere n'hi havia 2, 3, 4 metres de terreny i es podia passar per darrere. Dia d'avui estan els arbres a punt de caure allà baix al barranc. Està en risc el futur d'este poble amb menys de 100 habitants. Tinc por de que es caiguem i tot això. Estic arribant a pensar que hasta que no passi una cosa o altra no van a agarrar ningú remei. Es posen diners per a salvar platges que l'any que ve van a tornar-se a endur i així en una intervenció seria per la vida. Vull dir, seria per sempre. I ja no caldria haver de mirar cap a la terra i no cap al cel quan comenci a ploure.